Televisió Cardedeu hi han arribat professionals, han après i han marxat. L'exemple que us proposem avui no és el més representatiu, però sí que ens serveix per demostrar-vos que des de sempre ha sigut un referent per aprendre a fer televisió. La primera vegada que la periodista dels matins de TV3, Elena García Melero, va sortir en pantalla va ser aquí, a Televisió Cardedeu. Voleu veure la seva primera aportació? Va ser el 1992. Comença la campanya electoral per a les eleccions al Parlament de Catalunya. Nosaltres hem sortit a preguntar a la gent si pensaven anar a votar. Sí, i tant. Per què? Pues perquè em penso que és la meva obligació per poder queixar-me després si no em convé. Per què? Perquè està molt... molt fraudulent tot, em fa l'efecte. Hi ha molta corrupció. Moltíssima. Sí. Per què? Doncs home, perquè penso que és un dret i una obligació doncs, que tenim com a ciutadans. Sempre. Per què? Perquè sí, perquè si vull reclamar, doncs tinc que primer votar, no? Bueno, reclamar. M'entén, no, el que vull dir? No ho sé, depèn, ja ho veurem. Depèn del que vagi, no ho sé. Ah? No. Per què? Perquè faig com fa molts anys va propugnar el moviment comunista, Botanet. No crec en ningú en absolut. Pues suposo que sí, no? Sí. Per què? Perquè és un deure de tots, no? Estem obligats, si volem demanar, a participar en això, no? Si no, no tenim dret a demanar res. Mare Déu! Escolta'm, per què em fas aquesta pregunta? Bé, votaré, però... no sé, eh? Ho tinc que pensar. Ho tinc que pensar. T'he pogut pensar perquè de vegades els polítics es passen una miqueta. I això és no sé. Ara sí, anirem. Sí, em sembla que al final ja anirem. Moltíssimes gràcies per la meva pregunta. Bu, adiós. Per què? Perquè és obligació. Jo crec que és una obligació que tenim. També va col·laborar fent una notícia amb el més destacat que aquella setmana publicava el 9-9. Aquestes van ser les notícies més destacades del 9-9 del divendres. El Partit dels Socialistes de Catalunya i Convergència i Unió van trencar el pacte de govern en el decurs d'un ple extraordinari que es va celebrar dimecres a Sant Fost de Capçanelles. A cas dels missatges publicitaris, a la suggerència de «posa't guapa, l'animaló» es va pronunciar «i un mico», la bellesa, patrimoni d'uns quants, podria començar amb eslògans d'aquesta mena a veure's malmesa. Els micos i miques comencen a revelar-se. I per sorpresa, poc després fa el salt a TV3, havia mantingut en secret que s'estava preparant pel càsting dels informatius. Això sí, va concedir en exclusiva l'entrevista a Televisió Cardedeu. Fixeu-vos que acaba fent una promesa que mai va arribar a complir. Un mes que una jove estudiant de periodisme, com molts, va venir a la televisió de Cardedeu. Es va presentar, es va dir que es deia Elena, i que volia triomfar en el món del periodisme. La gent de Cardedeu, com sempre, li vam explicar aquelles tres o quatre nocions que li expliquem a tothom i qui més qui menys va considerar que era una persona que ho feia força bé. Però vet aquí que al cap de dos o tres dies aquesta persona que venia a aprendre doncs ja ha triomfat. Pràcticament quatre dies després de trepitjar els platós de Televisió Cardedeu doncs va trepitjar els platós de Televisió de Catalunya, de TV3. És l'Elena García Melero, i és la persona que tinc aquí al costat i que el primer de tot és que vam quedar realment sorpresos. Tant vas aprendre en dos dies a la televisió de Cardedeu? Tantíssim. Veu ser uns grans mestres. Com va anar? Explica'ns-ho. Per què no va anar així? Tu ja hi havies anat abans. Per què no ens expliques una mica la teva aventura fins a arribar a ser la persona que acompanya el Salvador Alsius en el Telenotícies del migdia? És que va ser una aventura que la vaig haver de dur una mica en secret, no? Perquè... quan vaig acabar Filosofia vaig enviar els currículums a molts llocs, a molts mitjans de comunicació, entre ells TV3, i aleshores vaig procurar concertar una entrevista amb en Josep Sanz, que era, jo sabia que era el cap d'informatius de TV3. Finalment em van seleccionar. I t'ho van dir dos dies després de que vinguessis a la televisió de Cardedeu? Dos dies després. I no ho vaig poder comentar, només li vaig comentar al Joan aquest procés perquè volia jugar net. Li vaig dir, mira, vull començar aquí perquè no vull estar amb les mans creuades esperant i després potser em diuen que no. I ella em va dir, pues molt bé, diu, me n'alegro molt que hagi fet aquestes proves i comença a Cardedeu perquè doncs, allà aprendràs molt. Realment m'he quedat absolutament sorprès, pensava que eren bons, però tant no, que una persona que ve dos dies i que l'endemà
diaris, que és la presentadora d'un informatiu que es pot considerar estrella TV3, realment vam pensar que, en fi, a partir d'ara ens hi dedicarem, això. Fa una setmana que fas el de la notícia és migdia. Què tal? Com et trobes? Ha estat realment una experiència dura, allò, sobretot per la tensió que en algun moment has tingut? Has tingut por? Com t'hi trobes? El primer dia vaig passar por i sí, em sentia una mica angoniosa i atemoritzada davant de la càmera, però mica en mica me l'he anat fent amiga. Sí? Vull ser més amiga encara de la càmera, per això. Però mica en mica m'hi sento millor. El Salvador Sius és una persona que també ha vingut moltes vegades a la televisió de Cardedeu. Et va fer algun comentari quan li vas dir que havies vingut aquí a la televisió? Perquè va haver un moment a TV3 que tots eren de Cardedeu. És a dir, que ara sembla que es torna a recuperar això de la televisió de Cardedeu. Li vas fer algun tipus de comentari? Et va dir alguna cosa? Sí, ella em va comentar que molta gent de TV3 havien sortit de televisió de Cardedeu. No ens vam allargar massa amb aquest tema. Vull dir, sí, em va dir que coneixia molta gent de Cardedeu i que molta gent... que havia sigut una bona escola, en resum, sí. Què és el que t'ha sorprès de tot aquest món després d'una setmana? El primer dia va ser el dia que a mi em van sorprendre més coses i sobretot la que més va ser quan estava allà i certament va arribar el president Pujol i clar, jo el president Pujol l'havia vist sempre doncs, com el president Pujol i el veig allà sentadet a la cadireta i dic, ostres, és ell, realment era el president Pujol amb carn, ou i hueso. No? Sí, sí. Ja que parles d'aquest primer, en el moment en què et van punxar la primera vegada, què és el que vas sentir? És a dir, realment volies fondre't, tenies por, hem parlat abans d'una por més generalitzada, però en el moment en què et veus per primera vegada a la pantalla, quin sentiment vas tenir? Vaig tenir una mica de por, perquè em vaig sentir una mica, doncs, desgraciadeta en el sentit de que em va sortir molt malament la veu, no? Estava molt afònica i vaig pensar, ostres, quina mala sort que tens, no? Sí, perquè el problema dia... és que, a més, el primer dia vas tenir problemes amb la veu. O sigui, els nervis em jugaven una mala passada en aquell moment, com és molt normal, però a més vaig pensar, ostres, quina putada. Vull dir, ai, això no ho diguem. Això no ho diguem! Jo m'he oblidat que estem fent una entrevista. Tallem-ho! Va, continua, no passa res, no passa res, no passa res. Estàs loco! El fet de sortir per televisió implica moltes més coses que les estrictament periodístiques i professionals, és a dir, el fet que ja ets una persona pública. Et fa una mica de por, això? No. No, crec que seguiré sent qui sóc. Potser algú em mirarà més cara, però crec que no m'afectarà massa. La gent comenta, això ja en plan de parador de xafardets, que et vesteixen molt bé, és a dir, la tries tu la roba, te la trien, t'han fet un look especial per tu, com funciona això per la gent que no ho sap? Jo també crec que em vesteixen molt bé i a més crec que m'han deixat molta llibertat per vestir-me perquè vam anar a comprar la roba i tot el que a mi m'agradava, tot el que era del meu estil, doncs em van dir que sí. Encara no hi ha hagut cap trajo, bueno, o sigui, un trajo que era amb quadrets, molt petits, com de pata de gall, que és allò que la càmera no funciona, i aquest no, però vull dir, tots els altres, tot el que em va agradar, des de monos, molt divertits, que aquests el portarem més de cara a l'estiu i així, doncs tot se m'ha acceptat, de moment. I ja per acabar, la gent de Cardedeu et va veure només un cap de setmana, que allò et va llançar l'estrellat. Tindrem oportunitat de tornar-te a veure de tant en tant a Cardedeu? O ens ja ens abandonaràs? No us abandonaré i vindré cada vegada que em toqui la guàrdia. El que passa que aquest cap de setmana en concret me n'havia oblidat i ho he de dir, ahir em tocava i em vaig oblidar. Però de totes maneres, d'aquí 4 setmanes tornaré a ser amb vosaltres.